col·laterals de l'ús del mòbil. El fàbing o absenfonia és l'acció d'ignorar un interlocutor enmig d'una conversa fixant la mirada en la pantalla del telèfon en lloc de parar atenció a la persona que tenim enfront. El fàbing ve de l'anglès phone, telèfon, i snubbing, menyspreu. Absenfonia en valencià i precisament tracta d'això de com s'obvia, menysprea, menysté, denigra o humilia algú ignorant-lo enmig d'una conversa perquè el que escolta es dedica a mirar el mòbil. La persona no està pendent o present en una conversa amb l'altre. Un mal hàbit que més d'un ha patit o ha practicat i que va més enllà de la gent més jove. Tinc que fer algunes vegades un poquet de força per no agafar-lo i tenir un poc de respecte amb la persona en la que estic. És com si fos això, ja una extensió de les nostres mans. Darrere d'esta actitud una dependència del mòbil que genera solitud, sentiments negatius i que afecta les relacions interpersonals. Suposa un aïllament social i que se normalitzen conductes, per exemple, d'addicció. Preocupa tant que hi ha estudis on s'indica que el 60% dels enquestats reconeixen que practiquen este menyspreu tecnològic i altres que assenyalen que patir-lo no pega gens bé. Jo ho portem malament, perquè no és de bona educació. Des de la psicologia, recomanacions per a combatre'l. Tindre converses amb els nostres fills, d'estar en l'ací i en l'ara, en el moment present, per a intentar disfrutar d'una conversa amb els amics. Com a mesura d'higiene mental, deixar el mòbil fora de la vista mentre s'interactua amb els altres i posar el focus en la persona que hi ha davant. Un 18% dels xiquets i xiquetes valencians tenen sobrepès i a Espanya en són el 35%.